Ell és una persona que, pel que he pogut llegir, perquè m'he llegit les cartes, però evidentment la seva biografia me l'he llegit ara, una miqueta, no? Per presentar-la. Ella, pel que he pogut llegir, aquesta inquietud literària, investigadora, publicadora, ja li ve de joveneta, amb un premi fins i tot que va guanyar Mataró, he pogut veure, amb narracions, en aquest cas, sobre temes muntanyencs. Va començar la carrera de dret i la va suspendre, no suspendre amb les assignatures, sinó que la va substituir per la de Filologia Catalana, que la va portar a dedicar-se professionalment a la docència en l'àmbit de la formació professional fins a l'any 90, en què ho deixa, i cofunda el Centre Obert Eure per a Persones Sense Llar. Això també ens parla una mica que estem davant d'una persona, com moltes vegades passa amb els historiadors i d'altres professions, que més enllà de l'inquietud investigadora també hi ha un compromís amb la societat, que a vegades neix de la pròpia recerca, que es pot traduir en moltes activitats, en aquest cas aquesta, i després, a partir d'aquí, ella té un gran reguitzell de publicacions, que jo no aniré enumerant, perquè l'interessant és el que ens explicarà l'Eulàlia. Molts són entrevistes sobre aspectes molt diversos, molts publicats per les publicacions de l'Abadia de Montserrat, també. Va publicar el 2001 Vull parlar amb Déu, Paraules des del silenci, el 2008. Comença a investigar també en els arxius conventuals i femenins, sempre buscant a l'entorn d'aquest aspecte, moltes vegades oblidat, fins fa poc, relativament poc, molt oblidat. És a dir, la història en general l'expliquem, o s'explica moltes vegades a partir de grans fets. En aquests grans fets poques vegades hi surten les dones, i quan entrem a la història detallada, moltes vegades tampoc no surten les dones. I en canvi les dones ens proveeixen d'una informació fonamental, importantíssima, que ens expliquen la història, que no perquè sigui la història menuda no sigui més rellevant, perquè ens està parlant de com la gent viu les coses. Això és el que, entre d'altres coses, la seva obra aporta, i el que aporten aquestes cartes amb un ventall molt ampli d'aspectes que després es poden treballar. Alguns de vosaltres recordareu que l'any passat vam tenir aquí el doctor Francesc Devesa, que ens va fer la conferència sobre la salut a partir de la informació que hi havia en aquestes cartes, i de fet el tornarem a fer venir. El 2 de maig el tindrem aquí perquè ens presentarà, de la conferència que ell ens va fer, ens presentarà el llibre que li ha publicat la Universitat de València, que és Cartes i Salut al segle XVII, i també Hipòlita Rois de Liori i Estefania de Requesens. Ja veieu que és una riquesa documental el que hi ha aquí al darrere, que dona moltíssim joc, i és una font que quan l'aprofundeixes té una riquesa d'informació històrica sobre la societat importantíssima, i que a més, quan l'analitzes, quan la veus, quan la llegeixes, te n'adones compte que ens parla de coses que poden ser del segle XVII, del segle XVI, del segle XVIII, però que en molts casos són perfectament actuals i, sobretot, moltes vegades ens ajuden a entendre per què som on som. Aquesta és una mica la intenció, entre moltes altres coses, de la xerrada d'avui. Agrair-vos, ja ho he dit al principi, que sigueu aquí, agrair-li a l'Eulàlia la seva generositat en acceptar la invitació, agrair també la seva iniciativa i la seva proposta de portar aquesta conferència, aquesta xerrada, i agrair-li també el seu suport perquè sigui possible. No sé si vols dir alguna cosa. Només agrair al Centre d'Estudis la bona acollida per les qüestions imprescindibles d'una documentació que s'ha fet imprescindible. I agrair també que s'hagi fet en commemoració i dins del programa del Dia de les Commemoracions amb la Dona. Per què? Perquè és important, les cartes i les cartes que escriuen, etc. Però aquí només vull fer esment de dues dones i recordar-me d'elles perquè són importants. Una va viure a la Torre, com l'Estefania de Requesens, ha mort el mes de setembre i el 3 de març. Per tant, que serveixi també per recordar les dones que han escrit, que han fet i que han donat molt de sí. I l'altra,
també era un element important per Martorell, que penso que no ha de caure de l'oblit de cap de les maneres, que és la Teresa Amat, fotògraf, que ens va deixar moltes imatges i podem recordar-la perquè són també moltes dones il·lustrades. La Núria. La Núria. Ai, perdona. Sí, la Teresa Mas i la Núria. Sí. Molt bé, doncs no et prenem més temps. I endavant, moltes gràcies. Bé, doncs, moltes gràcies. Moltes gràcies per convidar-me. Si jo, quan vaig parlant, al cap d'una estona vaig baixant la veu, per tant, aixequeu la mà per allà i em recordeu que torni a... Sentiu bé? Sí? Vaig començar a preparar-me aquesta xerrada i dic, mare meva, que una quantitat de papers, perquè ara feia temps que no parlava de les dones requesens, i quan vaig començar una altra vegada a recollir la informació que considerava interessant, sobretot pel dia d'avui, doncs bé, intentaré no allargar-me més de l'estona que tenim i que puguem també compartir una mica i parlar. Tal com deien, la història entre línies és la història minúscula. Després hi ha la història en majúscula, que és la història de totes les gestes, de totes les guerres, dels canvis socials, tot el que fa referència al poder. I en canvi, la història en minúscula és la història entre línies, és aquella que ens parla de les persones, dels seus viures, dels seus problemes, dels seus amors, dels seus desamors, de les seves lluites. I és aquella que ens permet reconstruir la vida quotidiana en cada segle. Aquesta història menuda la podem trobar en la literatura memorialista. Doncs la podem trobar en els dietaris, en les memòries, en les autobiografies i també en la correspondència privada, cosa que aquest segle això ja no podrà ser. Perquè les grans cartes que ens enviem per WhatsApp no sé si es podran recuperar i, si més no, estudiar. Potser sí, No, jo estic oberta a tot. Bé, aquesta història, dintre de tota aquesta literatura memorialista, el que hi ha també són les cartes privades, no? És aquest microcosmos, perquè a vegades deien, home, però aquestes dones requesens no parlen de les guerres, dels reis, en parlen molt poc, no? Sí, doncs avui hi havia no sé què amb el rei, avui hi havia... No parlen de les guerres, el que estan parlant és d'allò que les preocupa a elles, no? Per tant, segueixen el seu curs malgrat tots els canvis estructurals que hi ha. La carta privada, a diferència del que podrien ser les epístoles humanístiques, que també és a les que s'escrivien a l'època, que eren un exercici literari d'erudició, doncs elles eren les cartes de tot allò que els hi succeïa, no? Eren cartes de negocis, en aquest cas, doncs, tots els negocis de totes les baronies que tenien entre mans, eren les cartes familiars, on aquí hi havia tota la vida quotidiana de la protagonista, la salut, el menjar, els viatges, els vestits, els costums, les notícies, i també, depenent de si són escrites per homes o per dones, ja el tema les podem classificar per gènere, perquè no és el mateix les cartes escrites per homes que les cartes escrites per dones. Per què? Perquè el rol que ocupen a la societat és diferent. Per tant, en els epistolaris d'Hipòlita Rois de Liori i d'Estefania de Requesens es contemplen totes aquestes característiques. Són cartes privades, són cartes familiars i són cartes femenines. I, a més, amb un volum molt considerable de correspondència que és difícil de trobar i que realment es va conservar molt bé i ja veurem com. I s'alterna també, sobretot en el cas d'Hipòlita, doncs, tant la vida familiar com els negocis. Per què és important que siguin femenins? Ja no cal que us ho expliqui, però us ho explicaré. Perquè és un col·lectiu que normalment no s'expressa o que normalment no s'escolta o que no ens ha arribat allò que han escrit i, per tant, ens permet reconstruir una part de la història que estava oblidada, no? Com és la història de la dona. I no hi ha tanta diferència, com dèiem abans, amb coses del segle XVI i amb coses de principis del segle XX. Ja podem veure que el paper de la dona havia evolucionat poc amb tots aquests anys. L'escriptura, per la dona, no només de la correspondència, sinó l'escriptura en general, ha estat un vehicle per expressar-se,
per reconèixer-se, per alliberar-se, per poder explicar allò que sent, per crear bellesa, per elaborar pensament. I ho han fet d'una manera desinteressada perquè la majoria de vegades sabien que allò, evidentment, no es publicaria ni s'ho imaginaven que allò es podria publicar algun dia. No? I és obvi que escriu cartes en el segle XVI qui ha pogut accedir a una educació. L'educació era bàsicament per als homes i les dones d'una certa posició també podien accedir a aquesta educació, per tant, sabien escriure i sabien llegir. La dona de l'època, a més d'escriure cartes privades, doncs també escrivia poemes amorosos, religiosos, com hem dit, també en els convents. Escrivien les instruccions als fills, quan ja es feien grans, amb una certa edat, feien recomanacions del que havia de ser la seva vida a partir d'aquesta maduresa. Estefania escriu una carta també al seu fill, Lluís de Requesens, donant-li tota una sèrie de consells. Escrivien també dietaris, o feien anotacions marginals en els llibres de contes, que també ho trobem també molts escriptors, homes també, que ho fan, no? Escrivien els seus contes i al costat explicaven detalls del que havia passat en aquell moment. Per tant, malgrat que han estat nombrosos segurament els textos escrits per dones, doncs no és fàcil trobar-ne perquè els seus coetanis no els consideraven importants i, per tant, desapareixien. O bé, de vegades, també els escrivien darrere l'anonimat. També tenim molts exemples de dones que han escrit amb nom pseudònim d'homes, no? Moltes vegades per por de ser descobertes i de ser castigades. Evidentment, en una societat patriarcal que considerava que la dona no tenia res a dir. Malgrat tot, i per sort, la dona no ha deixat mai d'escriure i gràcies a això podem trobar petjades femenines en els arxius i en els documents. Aquests epistolaris dels quals parlaré avui es troben a l'Arxiu del Palau, arxiu que és conegut amb el nom Arxiu de la Real Capella del Palau Menor de Barcelona. Aquest arxiu primer estava ubicat al Centre Borja de Sant Cugat del Vallès, dels jesuïtes, i actualment està ubicat a l'Arxiu Nacional de Catalunya. Aquest arxiu no pertany només a la família Requesens, sinó que també hi ha tota una sèrie de famílies que van emparentar amb ella i que els van legar als seus arxius, els quals bàsicament contenen documents que es van crear a partir dels enllaços, no? Sobretot del segle XVI. També trobem documents reials, pontificis, que van arribar a aquest arxiu bé per via testamentària o bé perquè aquesta família estava molt vinculada a la cort. Tota aquesta documentació l'hereta Lluís de Requesens i Zúñiga, estem parlant de 1528-1576, governador dels Països Baixos, i ja en el seu testament fa esment per primera vegada de la cura que s'ha de tenir per guardar aquests documents. Especifica que tots els papers, els llibres, me den a persona de mucha confianza, secreto, entendimiento y negocios que lo inventarían todo. Se guarde todo en mi archivo de Barcelona, puesto por su orden y concierto, porque pueden suceder muchos casos en que a mi hijo y sucesores les convenga tener y haber visto los dichos papeles, y así es mi voluntad que todos estos se conserven. Y los otros papeles, que no son de importancia ni de curiosidad, sino que solo embarazarían en guardarse, los hagan quemar después de muy bien reconocidos. Això és un moment de la història molt important. Fixeu-vos que és al segle XVI quan sorgeix aquesta necessitat de guardar la documentació per a la posteritat. Abans si es guardava era perquè es guardava sobretot en monestirs i era fàcil, però si no, normalment la documentació es perdia. Per tant, Carles I és el primer que el 1540 crea en el castell de Simancas el primer arxiu oficial de la Corona de Castella i després serà Felip II qui consolidarà. Pensem que Lluís de Requesens era company de Felip II, per tant, ja ell venia des de la cort amb aquesta, s'havia criat amb ell i ja venia des de la cort amb aquesta idea de poder guardar. Per tant, va ser un moment molt important i gràcies a ell podem tenir aquest arxiu amb aquesta gran quantitat de documentació que em penso que cal molts estudiosos perquè s'hi dediquin. Fixeu-vos que amb aquests otros papeles que no son de importancia ni de curiosidad, pero después de muy bien reconocidos decidiremos si los hacemos desaparecer o no.
La seva dona, Jerònima, hi ha un moment de la seva vida que li arriba una carta de l'ambaixador de la corona espanyola a Flandes, Guillem de Sant Climent, que era coetani, evidentment, de Lluís de Requesens, del seu marit, i li diu: «Vuestra excelencia manda escribir si quiere que se haga lo mismo de las suyas». És a dir, li diu, hi ha una part de la correspondència de Lluís de Requesens i dels seus fills que ja ha decidit que la cremessin. Diu, «Vuestra excelencia manda escribir si quiere que se haga lo mismo de las suyas o que se le quemen, y si son bien pocas, porque las demás su excelencia las debió quemar cuando reconoció sus escritorios». Per tant, hi ha tota una sèrie de correspondència que Lluís de Requesens ja va decidir cremar i li demanen a la seva dona Mencía si ella també vol. Realment, ella va dir que sí, que no volia que quedés, per tant, queden només 67 cartes de Lluís de Requesens a la seva dona, 50 de la seva filla Mencía i 45 del seu fill Juan a ella, i d'ella només es queden 11 cartes escrites al seu administrador Bernat Capeller. Per tant, no hi ha cap carta d'ella escrita a Lluís, la seva relació tampoc no era molt bona i suposo que hauria decidir que ella s'oblidessin. Per tant, a veure, qui són els Requesens? Els Requesens són un llinatge de ciutadans que venien de Tarragona, que assoleixen el grau de cavallers durant el segle XIV i el de nobles els nobles també al segle XV. Van estar vinculats sobretot al càrrec de governador general de Catalunya, funció que els va permetre un cert enlairament polític i que va engrandir el seu patrimoni amb terres, títols i riqueses, perquè què feien els nobles en aquella època? Li donaven diners al rei i a canvi els donava títols. Per tant, això era el que acostumaven a fer, per tant, engrandir el patrimoni amb terres, títols i riqueses, i els va convertir en una de les famílies més influents del segle XVI. Hipòlita Roig de Liori ve de València, nascuda el 1497 i mor a Madrid, a la cort, el 1546. Es casa amb un Lluís de Requesens, governador general de Catalunya, i amo d'un extens patrimoni, el Palau Reial Menor, les baronies de Molins de Rei, de Martorell, de Castellví de Rosanes, amb els respectius palaus, castells, parròquies, viles. I el 1509, als 8 anys de casar-se, Hipòlita hauria de tenir uns 30 anys, Lluís de Requesens en tenia 60, quan es van casar, als 8 anys de casar-se es queda vídua, queda vídua i queda usufructuària de tot el patrimoni, usufructuària de la seva filla. A més, en el testament, el seu marit li diu, cosa curiosíssima, que no vol que es torni a casar, perquè tots els ideòlegs de l'època deien que una vídua s'havia de casar, i en canvi el marit li diu que no es torni a casar perquè si no perdrà tot el patrimoni. Evidentment, amb ella li va posar amb safata perquè ja veureu que és una dona molt negociant, molt lluitadora, molt independent, per tant, això que li digués i el marit ja... I una altra cosa va deixar dit i era que la seva filla s'havia de casar, Estefania, s'havia de casar amb un parent requesens per mantenir el cognom, cosa que ella s'ho va passar pel forro, va dir que no, que es casaria amb algú que estava a prop de la cort, però que mantindrien el cognom. Això ja ho va pactar amb el seu gendre. Bé, això us ho avanço perquè l'epistolari que es conserva d'Hipòlita comença el 1517, 8 anys després de ser vídua, abans no hi ha res, i exclou l'any just de la seva mort. Conté 873 cartes, estem parlant del segle XVI, de les quals 89 són escrites per ella a administradors i familiars. Aquestes 89 són les que estan publicades, però estem parlant d'un arxiu de 873 cartes. Jo penso que l'arxiu del Palau, no vaig comptar-les, evidentment, però devem estar parlant en general amb tota la correspondència familiar d'unes 2.000 cartes. I em quedo curta. Per tant, és un arxiu molt important. Estefania de Requesens, la seva filla, es casa amb Juan de Zúñiga, que era fill del comte de Miranda, era camarlenc primer del rei Carles i després preceptor del seu fill Felip II.
Estefania, als 8 anys de casada, es trasllada a la cort i el patrimoni de Catalunya li va molt bé, segueix regentat per la seva mare. Per tant, la seva mare usufructuària i ella doncs, ja li deixa que la seva mare se n'ocupi i fixeu-vos que li diu amb confiança total. Us heu quedat foscos, jo no? No. I de cop i volta... Això és automàtic. Ja està. Li deixa doncs tota l'herència a mans de la mare, amb total confiança. El Juan de Zúñiga també té total confiança amb la seva sogra, almenys al principi, després ja potser ja no sé si tant. I aleshores li diu explícitament Estefania a Hipòlita: tots sabem, o sigui, que faci endavant, que don Juan Monsenyor té poca necessitat de portar el patrimoni, que tots sabem que està en manos el pandero que lo sabe bien tener. Per tant, endavant Hipòlita amb tots els seus negocis. Estefania va tenir 11 fills, dels quals la van sobreviure 4. L'epistolari d'Estefania sí que és més curt, conté 138 cartes escrites per ella a la seva mare. I de totes aquestes cartes, per tant, serien 226, que són les que vaig publicant a la tesi, 6 només són escrites des de Martorell. 5 per Hipòlita i una per Estefania. Ens belluguem entre el 1524 i 1540. Totes elles escrites entre abril i juliol, un temps que estaria bé d'estar-se aquí a Martorell, perquè a l'hivern ja sabem que en aquella època les calefaccions no eren com actualment, per tant venia durant el bon temps, però no massa enllà, perquè l'agost, ja diu Estefania, que tant Molins de Rei, potser menys Molins de Rei que Martorell, no és una bona època per estar. Hauria fer molta calor. Per què tan poca, segurament? Doncs perquè de Molins de Rei se'n conserven 14 i de Martorell només 6. Per què tan poques? Perquè estava molt a prop de Barcelona, per tant, quan viatjaven o s'instal·laven aquí, segurament es deurien instal·lar tota la família, per tant no calia que s'enviessin les cartes. De fet, el gruix de la correspondència és quan Hipòlita fa una llarga estada a València de 3 anys per resoldre tot un plet, el plet de Riba-roja, i després quan Estefania se'n va a la cort. Aleshores sí que en aquell moment mare i filla s'estan escrivint contínuament. Què escriuen? Què diuen aquestes cartes de Martorell? Doncs mira, només diré les coses més curioses, no? L'any 1534 el molí de Martorell no ha molt res perquè el rec ha fet 2 sorciades, 2 ensolciades. I de les darreres aigües molt gran i el riu ha trencat un tros de rec que costarà molt remediar. Per tant, 1534. Després, el 1534, diu que el batlle es mudarà dimarts, dia de Sant Macià. Evidentment, la comtessa també tenia dret de triar el batlle. Una altra carta parla dels delmes de Martorell que recullen, de si s'ha fet el batre o no. Després també parlen de la mala sanitat, de la pesta, si hi havia alguna vegada. Llàstima, el 23 del 12 del 1534, molt me pesa de la mala sanitat de Martorell i que hi hagi morta tanta gent. Després, el 1537, diu que els de Martorell els han escrit i han demanat que els diners que l'emperadriu els dona serveixin per a certes coses que són menester per a l'Església. Després també l'alcalde i l'oberber Pere Arnau la van a veure a València i són venguts per visitar-me i fer-me ofertes i han plegut que ells s'hi han acertats de venir. Per tant, estava contenta perquè després ja els hi permetia poder fer negocis. Després també agraeixen gran bé que els vassalls consideren que s'hagi detingut a Martorell per aclarir totes les qüestions que hi havia i posar-los amb l'ordre. I aleshores és quan li dic no vol que vagi a Molins de Rei en aquest temps perquè sol ser malsà. Estem parlant del mes d'agost. I després també passa una cosa curiosa. El 25 del 10 del 1540 diu pesen molt les notícies que m'escrivís de Martorell.
Desitge saber si fou en la vila o de fora, ni a quina hora fou l'ocàs, perquè seguint-se en la vila i de dia gran negligència, fou no prendre l'olobet. Jo no sé si era el senyor Llobet o era un llop que voltava per aquí. L'altre dia tenia un dubte, però quan vaig tornar a llegir, dic, en el moment aquell vaig posar de seguida, això deu ser el senyor Llobet, que no sabíem qui era, però després pensava, si fos un Llobet? Aviseu-me de tot com és estat i del tinent de procurador com se regeix, que de tot estic en ànsia. No sé, algun dia hauríem d'esbrinar. 1540. I després, evidentment, el gran negoci de Martorell és el negoci dels draps, que suposo que ja coneixeu. No sabeu que la primera empresa tèxtil de Catalunya suposo que es va fer aquí a Martorell? No? Doncs mira, ara us ho diré. Veus, l'alcalde ara està aquí. Home, perquè s'han llegit les cartes. Han llegit les cartes. Doncs mira, aquí ho tenim. L'any 1537, l'emperadriu Isabel concedeix a Juan de Zúñiga, el gendre d'Hipòlita, un privilegi, que és un privilegi dit de Segòvia, que és un privilegi per 30 anys per tal de poder construir uns molins per cardar draps a Catalunya. Eren unes màquines, a més, molt novedoses, que estiraven els teixits, no els fils. Aquest privilegi també l'obté Juan de Zúñiga per Benet Honorat Joan a València, que era cosí d'Hipòlita. Però aquí estem tot l'any 1537 amb un dubte perquè comencen a dir 30 anys, no, jo he llegit que eren 10, no que eren 30, que eren 10, i estan aquí tot l'any barallant-se. No sabeu aquí la correspondència i la feina que fan. Finalment, ja cap a l'any, ja acabant l'any 37, decideix la Hipòlita que això ja és pel que facin 20 anys, que ni uns ni els altres, i tirem endavant. Perquè ella no vol de cap manera que segueixin només fent 10 anys. Per tant, aconsegueix del rei una provisió per a 20 anys i comença aquest famós exercici dels draps, que és on surt bastant a la correspondència Martorell. És a dir, munta un negoci, senyors, estem parlant d'una dona al segle XVI, munta un negoci en base d'un privilegi concedit. Fa una inversió lucrativa que li permet introduir a Catalunya un nou aparell que aquí es desconeix. Aquest aparell per cardar els draps substituiria l'antiga perxa. A veure, el primer pas a la filatura és netejar i pentinar les fibres, siguin de llana i de cotó. El segon pas, o sigui, pentinar-les perquè quedin paral·leles. El segon pas seria estirar-les i cargolar-les per convertir-les en fil. Aquesta part del procés s'anomena cardar, que es feia amb una perxa, i aleshores ve la fabricació dels teixits i pel que sembla aquest nou aparell el que feia era estirar aquests draps, per tant, aconseguir que tinguessin més extensió. I això és el que Hipòlita ho explica amb tota mena de detalls, però ja jo vaig avançant que si no. Aleshores la comtessa demana a Benet Honorat Joan, que també té aquest privilegi, que facin aquí la primera prova a Martorell i després ja traslladaran a Barcelona i després ja anirà cap a València. Perquè ella, a més, vol enllestir aviat la feina perquè se n'ha d'anar cap a la cort, la seva filla ja hi viu, està parint contínuament i ella ha de fer àvia també. I aleshores, per construir aquest nou aparell, ella necessita un mestre de Segòvia, perquè ja sabeu que és un privilegi de Segòvia, necessita un mestre per fer-lo funcionar i un paraire també de la mateixa ciutat, perquè li expliquin tot això com funciona. I ella també té previst que els fusters catalans i els paraires que hi ha aquí a Martorell aprenguin com fer això. Arriba el mestre de Segòvia, però el paraire no arribarà més tard, i aleshores ella, per anar de pressa, ja comença algú, diu, a veure, apunta tot el que diu el mestre de Segòvia i aquí construirem ja l'aparell. Fan tota una explicació detallada i l'aparell, per tant, es construeix primer aquí a Martorell i sembla que surt bé.
Diu, encara que els paraires de Martorell no sabien com s'havia de fer, perquè mai ho havien vist ni tenia tampoc el memorial de Muñoz, però arriscaren-se d'assajar-ho a poc i acertaren de cardar-los molt bé. La primera prova veu que funciona molt millor que la perxa, i sembla que els draps catalans són una mica més llargs que els de Segòvia. Aleshores arriba aquest famós paraire de Segòvia i diu, no, aquest aparell no és ben bé com hauria de ser, perquè les rodes no estan conformes a les de Segòvia, que en les unes hi ha més i en les altres hi ha manco. Per seguir-la, què és un paraire? El paraire són els que feien tota la feina de cardals, de tota la feina del tèxtil. Sí. Jo he donat... Bé, aleshores Hipòlita diu, el paraire aquest ara comença amb les rodes i d'això, no? No s'espanta, tenia un altre aparell començat, ràpidament fa un memorial perquè no es tornin a equivocar, torna a construir l'aparell i el paraire de Segòvia els ensenya els de Martorell, diu que aprenen amb rapidesa, de manera que aviat està a punt per a governar i aparellar els draps. Aleshores comença el negoci, funciona realment, els hi funciona molt bé, estan contents. El mestre de Segòvia es troba tan a gust aquí a Catalunya que manifesta a la Hipòlita la intenció de quedar-s'hi. Diu, jo ja no vull tornar aquí, jo em quedo aquí, que aquí es viu bé. Hipòlita aleshores escriu al seu cosí de València i li diu, escolta, que aquí ara aquest mestre de Segòvia es vol quedar aquí, però clar, què fem? Te l'emportes cap allà, què fem? Però perquè li adverteix per carta que és molt mal gastador, que ja s'ha gastat tots els diners que havia guanyat en dones i en joc. I que no els cal tenir-lo aquí, diu ella. No ens cal tenir-lo aquí. Perquè ja tenim l'empresa molt afinada i aquest home més aviat ens està fent cosa. Però tot això ho diu ella d'aquella manera que ho diu tu mateix ja t'ocuparàs. No? Jo te l'envio perquè ell estarà ben content, però bueno, ja es descontentarà. La carta és molt divertida, però bueno, anem resumint. Aleshores, clar, un cop acabada aquesta construcció, el negoci va endavant, fantàstica, no? Ja planifica també, no només a Barcelona, sinó ampliar el negoci a Girona i altres llocs on ja comencen a demanar-li, clar, i a posar-li un preu, evidentment. Aleshores és el moment de negociar amb els paraires, perquè els paraires ja estan, no? Alguns llançaven golades que podia ser perjudici, que no es podia comportar, que això no podia ser que es fes, que aquesta dona ara comencés a tirar-los tot el negoci per terra, no? Aleshores ella fa veure que no sap res, no? I demana que vingui, no, què dieu? Sí, veniu a veure'm, que vingui una delegació de paraires a parlar amb mi. Aleshores ella els hi explica tot el que ha fet, que ja té una casa on muntar-lo a Barcelona, que es farà càrrec de les despeses, que farà una mostra i que si els agrada els el vendrà a un preu més barat del que els costa la perxa. Aleshores diu, si vosaltres després de tot això us acontentareu de l'art, jo em vull agermanar amb tots i metre'm amb la vostra confraria. I vull que em tatxen en totes les necessitats de l'ofici, que en tot vull participar com cadascú de vosaltres i amb major porció. I així em faran moltes ofertes i em convidaran a la festa que era a prop, a la qual jo aní, ja aquell dia me metia en la confraria d'ells, d'on som restat tan amics que tot quan fas, ho fas a consell dels més principals. I de la voz que els parli ençà, no s'ha parlat ni tractat cosa de qüestió, ni ha murmurat ningú contra l'art. De manera que amb aquestes justificacions jo els he portat a tot el que jo volia. Per tant, maniobra d'habilitat, negociadora, aconsegueix col·locar el paraire, l'aparell, vendre'ls l'aparell i a sobre formar part de la confraria amb un bon lloc de decisió. Després d'això ja no se'n parla més, ella se'n va cap a la cort, ja no es parla més del tema. Això és una cosa que no sé si teniu documentació per aquí, però també seria interessant a veure què se sap de tota aquesta petita indústria tèxtil aquí a Martorell. Comença el privilegi, el 1537 comença tot el negoci, el 1538, el 1539 tota la negociació amb els paraires i el 1540 ella ja se'n va cap a la cort. Per tant, dura 3 anys, tot això. Per tant, ja podeu veure de quina dona estem parlant. Tornem a la correspondència. Sí?
quina hora... Sí, tiro. A veure, per escriure una carta només calia, que ja és molt, saber escriure, tenir les eines per fer-ho, per tant poder-se comprar paper, ploma, tinta, i després conèixer l'art epistolar. Això era importantíssim, sobretot pel que fa referència al destinatari. Per exemple, Hipòlita escrivia, s'adreçava a la seva filla dient ma filla, i en canvi ella s'adreçava a la seva mare dient ma egregia senyora. La diferència és substancial. Per tant, si la persona coneixia doncs, el tractament, es podia cartejar en qui volgués. Hi havia tota una normativa també a l'hora d'escriure. Fixeu-vos quan el net d'Hipòlita, que és aquest Lluís, que després recollirà tot l'arxiu, als 7 anys li escriu, diu, no sé aún tanta ciencia como es menester para anotar una carta. Fixeu-vos que ja està escrivint en castellà també, ja arribarem a això. Les cartes s'escrivien en fulls sols, igual que ara, les poques que escrivim, o en plecs, i el que feien, el sobre era la carta plegada. Aleshores es posava en aquest sobre a qui anava dirigida la carta, algunes vegades al lloc on residia, no sempre, perquè de vegades les portava personalment un portador, per tant ja sabia on anava, no? Doncs escolta, que jo viatjo, me'n vaig a Madrid tal dia, doncs mira, enduta totes aquestes cartes. Per tant ja sabia a qui les portava. A vegades algun receptor escrivia, quan rebia la carta, la data en què havia arribat, la persona que li enviava i 4 línies amb el contingut més important. També el que costava, de vegades, no? I la data que el responia aquella carta. Com ara, no? Imagineu-vos. Les cartes s'acostumaven a escriure de mà pròpia, però de vegades també es dictaven als escrivans. Quan es dictaven els escrivans? Les cartes de negoci, sobretot. Les cartes familiars s'escrivien sobretot de mà pròpia perquè, si no, representava que estaves malalt i no podies fer-ho. Aleshores ja tu ho especificaves. Aquesta carta, filla meva, te l'escric demà d'escrivar perquè estic molt enfeinada i ara mateix doncs, no tinc temps. Perquè si no, ella de seguida ja pensava, mare, molt egregia senyora, m'has escrit per escrivar, no serà que no estàs bé de salut? Per tant, això era... I, a més, si l'escrivà escrivia la primera part de la carta, quan acabava d'escriure, li deia vagi-se'n perquè ara l'acabo d'escriure jo perquè jo no vull que això que he escrit ho sàpiga l'escriva. Per tant, eren coses molt més personals. Amb totes les cartes, i això preneu nota pels whatsapps, hi havia una salutació, hi havia notícies sobre les cartes rebudes i enviades. Penseu-vos que una carta podria trigar un mes a arribar. Per tant, l'última carta que he rebut és aquesta, i potser mentre ella estava escrivint venien 4 més, però sobre l'estat de salut propi, sobretot, això era importantíssim, la dels familiars més propers, a més de l'interès, espero que tu estiguis bé, també. Després ja venia el contingut, després desitjaves la salut i la prosperitat pels receptors, donaves records a familiars i amics, el lloc on s'ha escrit la carta, la data, després si m'havia oblidat alguna cosa, que seria com la postdata, que deia, i després ja les fórmules de comiat, que també hi havia, i la signatura. La salutació, com hem dit, era imprescindible, perquè havies de donar-li el tractament adequat. El que dèiem, les dones del segle XVI escriuen, aquestes dones, en català, les cartes familiars, tot i que coneixen bé el castellà. La Hipòlita potser menys, però més l'Estefania, i l'Hipòlita s'adapta fàcilment. Primer les primeres cartes ja veus que hi ha més faltes, però després ja domina. Aquesta importància del castellà en el moment que Estefania se'n va a la cort, fins i tot en el tema lingüístic, són cartes que també a nivell lingüístic són molt riques, i Hipòlita en una carta li pregunta al seu gendre per la paraula lisonja. Diu, escolta, aquesta paraula d'on ve? Y le contesta al seu gendre. La paraula vino, según algunos dicen, de Italia. Y el camino dicen que es por esta tierra para Castilla. És a dir, la paraula va venir cap aquí, cap a Castella. Y si el vocablo es castellano, es porque, cosa que también sabe,
a los catalanes, porque no se les perdiese, engastáronla en lengua que no se les pudiese dañar. És a dir, com si diguéssim, els catalans la deurien agafar, però deurien dir que la cuidin els castellans perquè a veure si nosaltres la perdrem. Imagineu-vos, en aquella època ja Déu-n'hi-do els problemes que tenien. Juan de Zúñiga escriu a la seva muller quan encara viuen a Barcelona, en la qual li demana que el seu primogènit, Lluís, que neix a Barcelona, que li parli en castellano, pues el catalán no le faltará en casa con quien hable en catalán. I hi ha una carta que li escriu Juan de Zúñiga també a la seva dona, Estefanía, que mostra com, amb paciència, li ensenya a escriure en castellà, corregint-li les paraules mal escrites. Diu, estas son las enmiendas que habéis menester, porque os tornáis a descuidar en la ortografía y enmendaos. Llavors, a faltes que esmenta tota una llista, bàsicament de R's inicials, de C trencades i S's, de H's abans de la paraula, N's, NY. I Estefania, amb tot l'amor que sent a la terra, perquè realment en sent, acaba fent servir més el castellà que el català, lògicament. Està vivint a la cort, perquè a més viu més de 20 anys a la cort. I amb el seu marit i els seus fills parla amb aquesta llengua. El primogènit primer li parla en català, perquè lògicament ell neix a Barcelona, però després ho fa en castellà. I sembla contenta quan Lluís, el nen, aprèn a parlar aquesta llengua. I diu, parla lo castellà molt bonico, que abans ho dèiem, de què gustam raonablement. Lluís escriu a l'àvia en català i en castellà, tot i que utilitza molt més el castellà. A la seva mare li escriu en castellà quan ja és adult. El segon fill que tenen, que viu, Juan, nascut i educat a la cort, només parla i escriu en castellà. I malgrat que a l'arribar a la cort el petit Lluís té 7 anys, se sent orgullós de ser català, diu que ja defensa la terra amb els altres pages del príncep que li diu mal de Catalunya, d'una manera natural es va produint aquest procés de castellanització, que és el procés que es produeix amb tota la noblesa catalana, perquè se'n van a la cort, evidentment, perquè tenen moltes més possibilitats de mantenir el seu estatus, per tant, aquesta progressiva castellanització de la noblesa en el segle XVI. Bé, ara anem a la societat femenina, les dones. La dona en el segle XVI sempre es defineix en relació, en el segle XVI i fins a principis del XX, també sempre es defineix en relació al lloc que ocupa al costat de l'home, no? Mentre és jove i soltera, és filla del seu pare, quan es casa és muller o vídua del seu marit, la solteria no era gens ben vista i si no es casava només li quedava l'opció del claustre. I ja està. I dins d'aquest sempre hi havia un home religiós que vigila el seu comportament, bé a través de la confessió o bé com a visitador. La dona, doncs, en aquella època, i fins no fa massa tampoc, només tenia com a sortida el matrimoni o el claustre. I es queixaven de la seva sort perquè normalment no podien triar. Hi ha poques que han pogut fer-ho. Així les dones casades envejaven a les monges perquè no s'havien d'ocupar de tot aquell reguitzell de criatures i estar parint criatures i patint perquè morien. I les monges també envejaven la vida cortesana i per això tenien també tots els seus racons dintre dels monestirs on rebien totes les seves visites, evidentment les que tenien diners, o es feien servir per les criades. Tanmateix, ser monja, i això, com deien, la correspondència que he estudiat religiosa, permetia a la dona una certa llibertat intel·lectual que no tenien les dones casades, perquè no tenien temps de res, i almenys, si en el cas de Juliana Morell, doncs ella tria poder anar al convent per poder tenir una vida intel·lectual, poder escriure, poder fer alguna cosa més que tenir criatures. Per tant, els homes manaven i protagonitzaven la història, les dones callaven, però creaven i tenien cura dels assumptes domèstics. Ser dona en el segle XVI i, Déu-n'hi-do, és sinònim de submissió. Submissió als pares, submissió als superiors, en el cas dels convents, i al marit. L'únic estat que permet una certa llibertat, si no es casaven, era el de vídua. Sempre, evidentment, que tinguessin una bona fortuna, si no, se n'anaven al calaix ràpidament. Per tant, en el moment de la viudetat, si tenen diners, la dona passa de no poder decidir res
ni de tenir cap control sobre les propietats, a tenir poder absolut sobre la seva hisenda, si és que els fills encara no són petits, i a tenir una independència econòmica. Imagineu-vos això. Davant d'aquesta situació, evidentment, els moralistes s'entesten a frenar les vídues, recomanant-les que es tornin a casar i que portin una vida d'enclaustrament. Amb això, el marit de la Hipòlita va ser bastant modern. I aquest no és el cas d'Hipòlita, evidentment. En el cas d'Estefania, com a dona casada, el rol principal és el de la procreació, l'educació dels fills i, tot i que també tenen, tot i que el cas d'Hipòlita seria la dona de negocis, tenen papers també i els rols que comparteixen, no? Hipòlita se segueix ocupant de la casa, se segueix ocupant del servei, segueix cuidant els malalts de la família. Per tant, aquests papers domèstics els segueixen portant tant la dona de negocis com la dona casada. I aleshores ja comencem, que això no sé si ho devia parlar el doctor Devesa, però Doña Estefanía está muy buena como nunca la vi, no le falta sino estar preñada. Li envia el gendre a la seva sogra, no? Aquí es veu la importància social de l'embaràs. Ella mateixa es veu contínuament obligada a donar compte sobre el seu estat. Diu, jo no estic prenyada, però molt bona de salut. I les atencions que es tenen amb les dones embarassades. Ella parla del marit i li diu a la seva mare que regala la prenyada com bé té acostumat. Estefania, ja dic, té 11 fills i una de les coses que més il·lusió li fa és confirmar-li a la mare la certesa d'un embaràs. Pensar lo que vostra senyoria hi folgaria i treure-la del cuidado en què estava cada mes, que no era poc, Puigmai ha perdut lo compte. O sigui, la mare preocupada de cada mes de veure si la filla estava embarassada o no. Fixeu-vos que Erasme diu que les viudes jóvenes se casen i se hagan madres. Un altre tema perquè les viudes es tornessin a casar. Hipòlita, amb 8 anys de matrimoni, només se sap que tingués 2 fills. Un d'ells, que era noi, Gaspar, va morir infant i l'altre va ser Estefania. Malgrat la curta experiència que té en aquest tema, compleix fidelment tot el paper de transmissora del que podríem anomenar una cultura de la llar, traspassada de generació en generació, de mare a filla, pel que fa referència a l'àmbit domèstic i en el de la procreació. I Estefania té una confiança total amb les paraules de la seva mare, que la va ensinistrar. Bese les mans de vostra senyoria 1000 voltes per lo que em recorda del regiment que havia de tenir. Així jo, com la criatura, que de la mateixa manera que vostra senyoria l'home ha tingut, les altres voltes s'ha estengut ara. En les cartes tenim un testimoni també del grau de participació del marit en aquests afers. És curiós, perquè pensaves, el marit què feia? Doncs el marit estava en el part i el marit aguantava el cap de la dona també. Don Juan Monsenyor està també molt informat de tot l'ordre que vostra senyoria em tenia per manar que fas així, de manera que amb l'ajuda de Déu esperi que eixerem bé del tot. Estefania l'únic que li preocupa quan es posa de part, igual que totes les dones, és tenir el testament en regla i confessar-se. Per si de cas, perquè moltes morien de sobrepart. I una altra cosa curiosa és que quan s'acosta el moment del part, totes les amigues i familiars, totes es mobilitzen. Totes. Estuvo en su parto la partera, la senyora Maria de Cardona, les dueñas, la senyora no sé què, tothom assisteix al part. Evidentment, els parts es tenien a casa, hi havia a totes les cases una sala de parts, també. Parien amb cadires, parien la cadira del parto, si estaven assegudes allà i la criatura anava avall, per tant, ho tenien ben muntat. Fins i tot el pare hi participava, i aguanta la partera, i el seu fill petit, que just tenia 6 anys en aquest part, el Lluís, li explica a la seva àvia. El part diu, lo qual nasqué del ventre de mi senyora mare diumenge a 18 de juliol, un quart passada mitjanit, i això pot molt ben creure que jo sentí la remor. No sé si es passar gran malparir mi senyora mare. Per tant, aquí tota la família, així com ara queda tot esterilitzat, aquí participava tota la família i és igual que el nen, evidentment el nen no estava allà,
però sí que sentia tot el moviment que hi havia pel palau. La Hipòlita també dona consells a la seva filla sobre la cura del nadó, tot el que havia de donar, els xarops, els olis amb sucre, ella ho fa, i alguns moren, ja ho diu, malgrat que he fet tot el que havia de fer, el meu fill ha mort. Estefania parla poc de la mort dels fills, fa una petita referència, com si no volgués recordar uns fets tan dolorosos o no entrar en detalls per no fer patir a l'àvia, o senzillament és que s'accepta com un fet normal, perquè realment en aquella època era el més normal. Que és raó de fer de tot, gràcies a Déu, de tenir 3 angelets en paradís. Imagineu-vos, després de 11, doncs en tenia uns quants més. Malgrat la brevetat, moltes vegades aquest clam de la mare també es deixa sentir, però molt poc, Només una vegada he trobat que diu «Encara aquests temps que me'n recorde, me clama l'ànima». Només hi ha una carta on explica la mort de la seva filla Caterina amb tota mena de detalls, com es va morir d'espasme entre els seus braços. I no puc llegir, però si no, com que tinc moltes coses, em fa... Sí, va? Vinga. Nostre Senyor ha estat servit de col·locar en la sua santa glòria 6 setmanes après de ser nada a la mia filleta, la qual morí dimarts, dia de Sant Mateu, a les 8 hores de matí, d'espasme, que no li ha durat, això el Devesa us hauria explicar què era l'espasme, que no li ha durat sinó hora i mitja, que a les 6:30 li començà i en aquest temps li pres 3 voltes, les quals li bastaren per acabar-la. Tot ho passant los meus braços, que morta la llevaren d'ells, encara que après feu un badallet. Beneït i lloat sia Déu de tot, que cosa tan repentina mai l'he vista i sense haver-hi causa ninguna. És l'única vegada que em parla amb aquest detall. Després, l'alletament també és un dels temes que omple a bastament la correspondència. Tal com era costum, en l'època, entre les dones de classe alta no alletaven elles els seus fills, sinó que ho feien les dides, i tot i que en aquella època es defensava molt el tractament, els tractadistes defensaven molt l'alletament matern, però clar, si alletaven, tenien prohibit tenir relacions sexuals, per tant no podien tenir més fills, i aleshores, com que elles estaven enfocades cap a tenir fills, doncs així estava. Les dides acostumaven a ser dones de poble a les quals se les exigia una sèrie de condicions, moltes condicions, que fossin vídues perquè no estiguessin pendents del marit, doncs l'alletament durava també 2 anys. Diu Juanico saber pedir la teta por su nombre i altres coses. Per tant, deurien tenir 2 anys i uns quants. La dona escollida havia de ser la millor, així la llet com la seva condició i manera, perquè estaven convençuts que els humors i el caràcter es transmetia a través de la llet. Per tant, això, els tractadistes deien que havia de ser la mare, per aquesta mateixa idea, que alletés, i elles deien, bueno, no podem, però buscarem algú, per tant, els hi feien passar tot un historial, fins que la triaven, no havia de beure vi, ni menjar res que pogués fer mal a la criatura, li vigilaven completament, estaven vigilant sempre i a més li vigilaven tot el que menjava, i tenia una serventa de confiança, de fet que les vigilava sempre, i d'amagat no podia menjar res, tot passava per les mans de la criada de confiança. I la pujada de la llet, evidentment, a la partera també era un problema, perquè en aquesta època hi ha medicaments, en aquella època no feien res, ahir les mamelles molt plenes i m'han rejat molt i així esta nit no m'han dado ninguna pena ni dany, havien d'esperar que deixessin i les deixaven, em penso, sense menjar, només sense menjar ni beure. I així aconseguien, no sé com, que perdessin la llet. Un altre dels temes era la cura del cervell. Omple també fulls de la correspondència, buscaven dones que fossin fidels i que fossin parentes, que les coneguessin. Després, sobretot, Estefania, que se'n va cap a la cort, per tant, s'endú criades d'aquí que els hi té confiança, però clar, elles pobres omple també fulls de la correspondència perquè s'enyoren molt. També hi volen tornar cap a Barcelona i aleshores tenen problemes perquè se li escapen. Les havien d'instruir, les renyaven, les mantenien amb menjar i roba i en el testament
també els hi deixaven diners per quan elles morien, no? Per procurar per la seva bellesa. Una altra de les tasques de la família, ja ho sabeu, era... I després hi havia el tema de les esclaves, perquè en aquella època també n'hi havia. Hipòlita també té una serventa que era esclava, fa comprar un servent que l'ajudi a la cuina i li compren un noi de 14 anys, també apareix, un esclau negre, també té ella un esclau negre. Vull dir que no és que surti molt, però va sortint a moments com la cosa també més normal del món. Una altra de les feines era acompanyar els malalts, era fer tot el tema dels remeis, que us hauria explicar el doctor Devesa també, omplen també molts fulls de la correspondència, tot el que fan servir, que és molt divertit, el llibre aquest realment del Devesa és molt interessant. Els còlics nefrítics, supercorrents a l'època, per què? Perquè només menjaven carn i bevien vi, no bevien aigua. Per què no bevien aigua? Perquè l'aigua no era potable, per tant, agafaven uns tifus terribles. Hipòlita s'assabenta en un moment donat que per curar un còlic ha de beure molta aigua i el pobre Juan de Zúñiga, que tenia còlics contínuament, al final es posa a beure aigua i acaba dient no la tolera i l'ha de deixar perquè li produeix molts mals de ventre. Per tant, s'estima més, no? Ja sabem, els reis amb aquestes gotes sempre i aquests còlics continus, no? També les dones, quan arriba el moment de la mort, els hi toca amortallar el difunt, elaborar-se els productes de cosmètiques, feien les pólvores per les dents, els tints per tenyir els guants, la pomada pels grans, les pólvores per emblanquinar la cara, perquè eren vermelles de cara, tant Hipòlita com Estefania, això surt en algun moment, i la vermellor de la cara no estava de moda, no? Altres coses també fan, com teixir la roba, els cucs de seda, tenir cura dels cucs de seda per fer-se la seda, criar coloms, plantar arbres, encarregar-se de la roba i del menjar. Això sí, després Estefania, molt orgullosa en un moment donat, el marit està malalt, li pugen uns caldos castellans, diu, això és immenjable, no pot ser, deixeu-me que faci un caldo català. No era el marit, em penso que era l'infant, el Felip II. Se'n va cap al seu aposiento i de mitja polla tendra fi una presa de caldo a la nostra manera. Pareix els metges tan bé com els mostrí que determinaren dar-la-hi i que les fes jo d'ací avant. No sé si voldran que dure. Per tant, perquè diu, el caldo tenia tal sabor que no en pogué veure ni un glob. De l'altre caldo que el feien amb llenties i no sé què més. I mentota, fregia mentota, jo què sé què feien. Per tant, Estefania sí que sempre és molt defensora de molt arrelada a la terra, no? A part de les tasques domèstiques, totes aquestes dones, i ja vaig acabant, tenien el seu rol social. Estefania és considerada pels cronistes, també ha de dir-ho, un model de virtuts. Era una bona esposa, una bona mare, sabia comportar-se com una veritable dama de la cort, segons el cortesano de Castiglione. Què havien de fer? Saber captenir-se en cada situació amb elegància i sense fer escarafalls. És que això no fa gaire, la meva mare feia exactament el mateix. Les bones maneres són innates i si s'aprenien calia posar-les en pràctica sense esforç, de manera natural. Saber fer en cada moment el que cal. Estefania ja diu, provaré també en esta terra com acostumi en tota part. Està preparada per fer el que se li demani, des de fer companyia a l'emperadriu a saber fer un bon brou i sobretot tenir aquestes ganes de millorar. Diu, la veritat és que encara que en tot faça moltes faltes, la intenció i desig és d'acertar de fer en tot el que dec. Saber-se guanyar l'afecte de tothom, pertany evidentment a una bona família, a un bon llinatge, i tot i que la bellesa no depèn d'un mateix, la dona havia de fer tot el possible per semblar bonica, sense empolainar-se massa, però amb discreció i bon gust, havia de trobar allò que era el més adequat per ella, en el vestit, en el cabell, en el colors, en les pólvores. L'ideal de bellesa el complia la dona rossa i blanca de pell, una mica grassoneta. Estefania era rossa, però tenia les galtes vermelles, com us he dit, igual que la seva mare Hipòlita. Per tant, s'havia de posar pólvores contínuament, perquè lleva amb la color i cura amb alguns grans, com ne tinc. La prudència, evidentment, una virtut sempre inestimable, però més encara per a una dama de la cort. Ella ja diu, veuran lo poc que jo, su amiga, de metre'm a no
on no em demanen. Saber escoltar i callar, l'altre. Actuar sense cridar massa l'atenció, per això s'havia d'anar molt en compte amb el servei, que era una font de xafarderies i d'escàndols. L'obediència, exacte, ja ho he dit abans, i ser intel·ligent i hàbil. Estefania també sabia negociar al costat del seu marit. Ella negociava allà darrere i tot el que amics i parents li demanaven, ella li demanava al Don Juan i Don Juan demanava a la cort i sempre estaven aconseguint-ho tot. La dama de la cort havia de ser una dona capaç i amb disposició per tirar endavant totes les tasques que tenia encomanades, perquè a més de fer tot això que us havia de dir, doncs havia també d'acompanyar el seu marit, havia d'acompanyar l'emperadriu. Diu, lo més del dia estic amb l'emperatriz i resta molt aposiento sense buit, no? Rebre les visites, i les visites són tantes que des del matí fins al vespre mai no es deixen. Assistir a les festes, no? Assistir a les justes, als saraus, amb totes les dames que hi havia. Aquí dansaren lo príncep i la infanta per meravella, això sembla que ho diguem d'ara també. L'emperatriz no dansà per amor del seu prenyat i demà tenim una altra festa d'una romeria que fan les dames. Els moralistes recomanaven que la dona casada no estigués mai ociosa i pel que sembla aquest no era pas el cas d'Estefania, que ell ni jo no tenim temps de fer res. Sembla també actual això, Per això calia que Estefania s'envoltés d'un servei eficient. I calia ser una bona administradora, perquè viure a la cort portava moltes despeses i no diguem si s'havia de negociar també algun assumpte. Però no, eren tot ocupacions, també hi havia esbarjos. Estefania també vivia en una terra estrangera, ja ho he dit, per tant, havia d'espavilar-se més per ser jove i estrangera i sense mare ni sogra en esta terra. Per tant, una mica sempre exigint-se més. Ella ho soluciona, evidentment, amb llestesa i s'espavila. Molt bé s'espavila, realment. I la Hipòlita, que és l'altra, que seria l'altre rol, no? Acostumada a manar, enèrgica, a fer molta feina també, perquè diu, espantar-vos-hieu de la vida que tinc. Ella és el cervell de tot el patrimoni, que faça fer una arquimesa, que no s'oblideu de fer regalos tarongers, que comprassin cert brocat i tela d'or, que procureu haver els diners que podeu perquè jo em pugui recórrer, que en van si estic si han tancat l'orrec vell, que podríeu metre els pots en una capsa amb estopa de manera que no es trenqui, no sé, les seves cartes parlen de temes, de moltíssims temes. No és d'estranyar que tanta feina la faci despistar-se, perdre els papers i perdre la salut. Per això el seu gendre li diu que mire mucho en su buen regimiento y cuando estuviere sana en no trabajar tanto, especialmente 2 horas después de comer y después de cenar, nada. Se va usted a la cama, això ho dic jo. Però ella no fa cas dels consells, treballa sense parar, viatja constantment. Per tant, aquesta capacitat de treball, aquesta tenacitat, aquesta lluita tossuda per fer el que ella creu que li pertany per dret i per justícia, de manera que no puc ni tornar a ma casa, no s'ho pogut anar al parir de ma filla y mientras su casa en Cataluña recibe gran daño de su ausencia de vuestra señoria, perquè, clar, tots els negocis estaven en mans dels seus administradors, amb els quals es carteja molt. Vaig acabant perquè si no... És que no s'acabaria mai, Havia de ser una bona administradora, però de fet es poleix tot el patrimoni. Això també us ho dic, perquè entra amb aquesta plet per la baronia de Riba-roja i finalment el perd, aboca molts diners, suposo que amb el tema dels paraires no hauria tenir prou, total que el que arriba a Estefania i a Juan de Zúñiga és Juan de Zúñiga tampoc, perquè hem mort uns mesos abans i després mor Hipòlita, és molts més deutes que no pas. Es poleix bastant el patrimoni, sobretot per aquesta tossuderia que té de tirar endavant uns negocis que de vegades no li porten enlloc. Per tant, l'obtenció de diners per ella serà un mal de cap que no s'acabarà mai. Sempre està demanant diners. Tingueu suma diligència en haver diners el més prest que fer-se puga.
Bueno, podríem parlar, això sí, està bé perquè viatgen molt, ella viatja a València, a Madrid, a veure la família, i abans d'emprendre un llarg viatge, sempre, tant Estefania com Hipòlita, se'n van a Montserrat, pugen a Montserrat. Pugen caminant o bé pugen amb les Andes, al llom d'una mula, una al costat i l'altra, i que ho fan quan no es trobaven bé o estaven prenyades, doncs pujaven així. Però sempre és una manera d'encomanar-se i això també és curiós. Podríem passar-nos hores parlant de la dona amb aquestes dones. Estefania clou les seves cartes sempre amb la frase «Aquestes són les noves que aquí tenim». I Estefania, jo sempre dic, ben poc s'imaginava que un dia algú llegiria les seves cartes, que un dia algú estaria aquí explicant-les o que algun dia algú les podria llegir. Perquè en un moment sí que diu, si esta lletra hagués de llegir altra persona, tindria que riure d'estes minyonies que escric de mos fills. Per tant, jo ja li vaig demanar perdó, li dic, Estefania, em deixes que... I així penso que tota aquesta riquesa, que ja dic, és una part molt petita de tota la que hi ha, doncs es pugui compartir i es pugui mostrar com eren les dones molt més valentes del que ens imaginàvem al segle XVI. I aquí ja acabo. Si hi ha preguntes, si no he acabat tard. Si algú vol fer alguna pregunta o comentari, o esteu molt impressionats. Molt agraït perquè ens has fet veure la importància, la transcendència, com diu el Vila Sant Juan, aquest humoritzat a la Guarda, explica i ens dones idees per dir és que amb raó el Vila Sant Juan diu que és un document imprescindible que tu has explicat. Per tant, moltes gràcies perquè has fet veure una història que és nostra també. Sí, i realment molt poc estudiat. Jo quan vaig fer la tesi realment en aquella època no hi havia ningú que estigués a l'arxiu del Palau. Per tant, aquí hi ha molta teca per futurs estudiosos, per això em va agradar molt que realment el doctor Devesa pogués fer també un estudi sobre això. Ja que apuntes això, precisament, hi ha un col·laborador del centre que està treballant aspectes totalment inèdits del martorell del segle XV. Només per posar una pinzellada del moltíssim que hi ha en el fons de l'arxiu Requesens. És riquíssim. I realment hi ha tota la informació, hi ha totes les ordinacions, que són inèdites. Hi ha una quantitat enorme d'informació del segle XIV, XV, XVI, XVII... Sí, perquè hi havia una carpeta que era Martorell. Sí, i té una riquesa extraordinària, a banda que hi ha Castellbisbal, tot el que depenia de les baronies, però en el cas de Martorell hi ha un gruix de documentació inèdita que els historiadors precedents, com poden ser en Pedemonte, sobretot, i en Duran i Canyameres, no tant, no van recollir en el seu moment perquè no tenien accés a aquesta documentació. Hi ha algunes coses a les quals sí que fan referència i, per tant, és un motiu per esperonar que l'Ajuntament vagi facilitant i potenciant la recerca perquè tenim també investigadors joves a Martorell. I ara és molt més fàcil també accedir-hi. Sí, a l'Arxiu Nacional. Poden fins i tot tenir fotocòpies. Jo havia anat al seu moment a l'arxiu, al Centre Borja, quan hi havia el Borràs. Exacte. Amb un horari. Però el problema més gran va ser quan va desaparèixer el pare Borràs, que va quedar amb un llim a l'arxiu fins que al final es va aconseguir portar-lo a l'Arxiu Nacional. No, és una cosa molt bona i tant. I que no sé en quin procés està també la digitalització, que la tenien amb intenció de portar-la molt endavant. Que realment facilitaria molt les coses. Bueno, si no sempre demanant, jo me'n recordo, vaig demanar una altra correspondència i sí que me la van fotocopiar. Sí, que en aquella època no, el pare Borràs deia fotocopiar, no? Què és això? Era com una cosa. I en aquella època jo hi vaig anar als anys 90, jo vaig transcriure totes les cartes a mà, perquè no hi havia l'ordinador el tenia a casa, però no hi havia portàtils, o sigui que va ser... Sí. Vas fer molt bona feina. Home, jo penso que poder-ho fer així, el fet d'anar transcrivint al mateix temps que llegies, no?
penso que ja us van passar les cartes, la lletra no era fàcil tampoc, però et permetia endinsar-te molt més amb la història, no? I això s'agraeix, ara vaig passar anys, Doncs des del Centre d'Estudis reiterem l'agraïment A vosaltres per tot fer... aquest coneixement que ens has transmès. Vosaltres per fer aquestes trobades tan necessàries. Moltes gràcies, precisament això als assistents.